Hola a tothom, anem a instal·lar en aquesta sessió un Ubuntu Server, la versió servidora del sistema operatiu Ubuntu de Linux. Llavors, per fer-ho, he muntat una màquina virtual en la qual li he muntat 3 discos, ara veurem per què. La ISO que us podeu descarregar de la pròpia web d'Ubuntu. Ara la versió 20.04.2 és la que ara mateix hi ha disponible amb LTS de suport durant aquests 5 anys. De memòria l'he configurat 2 GB, de moment no necessitaria més, i a partir d'aquí anem a arrencar la instal·lació. Mentre això arrenca, us comento el perquè dels 3 discos. Aprofitarem, i en aquesta estructura una de les coses que ens permet els sistemes Linux, i en aquest cas el servidor és bastant indicat, és muntar, i ens ofereix la pròpia instal·lador de l'Ubuntu, és muntar el que es coneix com el LVM, que és això d'aquí. Què és? És una capa de software que posem entre els discos i al final els sistemes de fitxers que queden muntats sobre aquests discos. Què fa això? Tenim discos, en aquest cas jo en tinc 3 discos físics, que tindran les seves particions, i a partir d'aquí en crearem el que són els volums lògics, els agruparem dintre d'un volum, aquests 3 discos, i després sobre aquest volum, sobre aquest grup, en farem diferents volums lògics. I aquests volums lògics acabaran tenint la partició o el sistema de fitxers que nosaltres vulguem muntar aquí. Veurem que aquesta estructura d'aquí, que és molt similar a la que Windows ofereix també amb el seu gestor de discos, amb el tema de volums distribuïts sobre diferents discos, doncs això seria la versió de Linux. Més endavant ja veurem que permet gestionar aquests volums des de l'aplicació de l'UVM, afegint discos, traient discos, ampliant particions, etc. Ara de moment el que farem serà instal·lar-lo ja muntant-ho perquè utilitzi l'LVM. Es podria instal·lar sense això, també es podria fer, ara ho veurem quan fem els passos d'instal·lació, però d'aquesta forma ens donarà aquest avantatge de poder disposar d'aquesta gestió dels discos d'aquesta forma lògica. Doncs aquí tenim el procés d'instal·lació, l'agafarem en anglès. Com que és un entorn gràfic, és a dir, com que el server no té entorn gràfic, volia dir, sinó que és tot entorn de text, aquí amb les fletxes amunt i avall us moveu per les diferents opcions, amb return agafo la que jo vulgui, ara per exemple l'idioma el deixarem en English, per exemple, que és el que hi havia per defecte. Perdó, estem en el teclat, ja deia que alguna cosa no enquadrava. El teclat el posarem en Spanish, perquè m'agafi el teclat de la configuració correcta, abans d'escollir l'idioma, ara és la distribució del teclat. I a partir d'aquí, la configuració de xarxa, per exemple, la configuració, com que està en mode NAT, ens agafa aquesta adreça per defecte, ja està bé, correcte. Aquí, si hi hagués algun proxy de sortida, que no hi és, doncs ho deixem en blanc, la rèplica on es baixarà els paquets, ho deixarem amb la d'Ubuntu, per defecte, i aquí veieu, aquí comença el que és la partició del fitxer. Si no volguéssim utilitzar l'EVM, faríem aquesta opció d'agafar i anar particionant el disc com nosaltres volguéssim, però amb aquesta altra opció d'aquí, millor que agafem aquesta, amb l'espai selecciono quan hi ha aquests camps de X, és com ho selecciono, i aquí ens deixa escollir quin disc instal·larem al sistema. Fixeu-vos que ara només em deixa escollir aquest disc, els altres 2 discs em surten com difuminats perquè com que són de 5 GB no arriba a cabre-hi tot el sistema operatiu, per tant l'únic lloc on ho puc instal·lar és aquest de 10 GB. I ho configurarem, com dèiem, com un grup LVM. També es podria fer la part de xifrar aquest disc, que de moment no farem. Li donem endavant. I ara aquí, fixeu-vos, ens crea una distribució per defecte que és aquesta. Aquest disc de 10 GB té una partició del gestor d'arrencada, que és el grup, d'1 mega només, i després la partició boot, on hi haurà tots els binaris de boot, dels que ens boota quan arrenca el sistema, que és aquesta partició d'1 giga, i després l'espai lliure del disc l'ha configurat en aquest grup, en aquest volum grup que es diu Ubuntu. Com gestionem això i podem canviar aquesta configuració? Doncs aquí dalt, aquí per exemple, aquest volum lògic jo primer l'eliminaré perquè el que vull fer és que sigui dels 3 discos, i ara ens queda aquest Ubuntu UB Group, el volum grup. Llavors aquest d'aquí sí que també l'eliminaré, i el que farem és crear-lo de nou, perquè ara el que vull fer és que aquest grup de volums, és a dir, el que farem és que aquest grup de volums d'aquí contingui aquests 3 discos. Com ho farem? Doncs jo el que vinc aquí és a crear un volum, un grup de volums. Fixeu-vos que també podríem configurar temes de RAID aquí, farem l'LVM, i aquí li direm, per exemple, sistema
volum group. Val? I quins discos hi haurà en aquest grup de volums? Doncs hi haurà el de 5 gigas, l'altre de 5 gigas i l'espai que ens queda lliure de la partició 3 d'aquest disc de 10 gigas. Val? Per tant, fixeu-vos que això ens dona un disc d'un espai, un grup de volum, no? Un volum grup de 19 gigas, perquè són les 5 i 5, 10, més les 9 de l'altre disc, 19. Per tant, ara ja tenim aquest sistema UVG, és a dir, això d'aquí, tenim aquesta línia d'aquí, que són 19 gigas. Ara aquí sobre, l'únic que ens queda fer és crear-hi les diferents particions amb els volums lògics. Per tant, què farem? Crearem un primer volum que sigui, per exemple, li direm arrel, on aquí el que hi farem, li donarem unes 10 gigas, per exemple, vale? Ho hem de posar amb el punt i la G de gigas, en format X4, i aquí hi muntarem la partició arrel del sistema. Val? Doncs la creem aquí, en tenim una de creada. Què més podem fer? El que podem fer és crear un altre volum lògic en el qual li posarem, per exemple, la home. Per tant, tots els usuaris, la barra home, la muntarem en aquest punt, li donarem 4 gigas, val? I ja ens ho posa per defecte. Aquí, per tant, retorn ens deixa escollir quin és el punt de muntatge que volem, doncs barra home en aquest cas ja ens va bé, i la creem. I el que farem és també crear una partició pel swap. Val? Crearem un altre volum lògic, li direm swap volum lògic, logical volum, li donaré 2 gigas, serà suficient, val? I en aquest cas el format, en lloc d'X4, el que farem és posar-lo com a swap. I fixeu-vos que al posar-lo com a swap ja no ens deixa escollir el punt de muntatge, perquè és una partició de swap, la creem. Per tant, ara ja tenim muntat l'arrel, tenim el boot, tenim la home i tenim la swap. Val? I hem fet aquest particionat. I encara ens queden 3 gigas lliures d'aquest grup de volums d'aquí, és a dir, que d'aquest espai en quedaria unes 3 gigas lliures per després podem aprofitar i crear noves particions o el que ens interessi de crear. Un cop ho tenim així configurat i tot està correcte, li donem el down i continuarem. Doncs continuem. Aquí ens demana un usuari del sistema, jo li diré Jordi, un nom del servidor, li direm Ubuntu Server, el nom d'usuari que és realment el login, doncs li diré el mateix, Jordi, minúscules, una contrasenya, i a partir d'aquí continua el procés d'instal·lació. Ens demana si volem instal·lar el servidor d'OpenSSH, doncs l'instal·larem perquè en aquest cas és interessant perquè aquests servidors habitualment els manegarem des d'un entorn de consola. Per tant, és important que l'SSH server, ja ho veurem, puguem connectar-nos en ell. El podem activar ara o si no s'instal·la més endavant, tampoc hi ha cap problema. No importarem cap clau d'SSH que la generi, down, i aquí també podríem instal·lar noves utilitats o funcionalitats que ens deixa el propi sistema. No n'instal·larem cap, instal·larem el per defecte i a partir d'aquí ens comença el procés d'instal·lació de la màquina. Aquest procés tardarà el seu temps perquè ara instal·la tota la part dels paquets, del core que necessita, i recordar que aquí ara, per exemple, no està instal·lant tota la part gràfica. Només instal·larà realment el que és el kernel i el que són les utilitats necessàries perquè el sistema operatiu funcioni. I arribarà un punt que ens demanarà fer un reboot, farem un reinici i llavors veurem com ens ha acabat la instal·lació. Si voleu veure el detall dels paquets que està instal·lant, amb la tecla tabulador baixeu aquest de View Full Log, li doneu aquí i veureu exactament quins paquets està fent, quines comandes està fent internament, etc. Com per exemple ara s'està baixant està actualitzant el repositori i baixant-se els paquets que necessita per la instal·lació. Tornem a fer el close i ara instal·ling kernel, esperarem fins que arribarà un moment que ens dirà que ja podem rebootar l'equip. Arriba un punt a la instal·lació que ens diu que si volem ja podem evitar aquest update que et fa del security updates, si els volem fer més endavant i ja acabar la instal·lació, podem aquí cancel update i ens forçarà el reboot de la màquina. Si no, deixeu que acabi de fer la instal·lació de tots els pagats de seguretat i tot i es farà el reboot automàticament, però si no, podem dir que ja ho farem més tard amb l'actualització del sistema. Si us apareix aquest missatge, simplement que diu que ens demana per rebootar que traguem el CD, li donem return i el CD el podem desmuntar després, no hi ha problema. Ara el sistema teòricament ja ens arrencarà. Recordeu que aquí no tenim entorn gràfic, tenim tot entorn CMD,
entorn de consola. Per tant, un cop ha agafat i ha fet tots els checks i ha arrencat tot el sistema, ens apareix la pantalla de login, no?, amb el nostre usuari. Com que encara està acabant algunes... Això a vegades passa quan estàs en entorn consola, que està acabant encara alguna inicialització, treu ja la pantalla de login, però encara hi ha algun log que està per allà, doncs, acabant la càrrega, no? Connecto amb usuari i contrasenya i estic ja dintre de la màquina. Aquí, com diem, anem directament a sobre terminal, val? Amb la comanda lsblk -f podem veure com se'ns ha configurat el disc, no?, i veure si ho tenim ben configurat. Fixeu-vos, teníem 3 discos, l'A, el B i el C, val? Tots aquests, fixeu-vos que estan aquí, el fet d'utilitzar l'OVM ens canvia una mica l'estructura amb la que se'ns mostra, però fixeu-vos que tots formen part d'aquest grup, no?, sistema VG arrel, sistema VG, i després dintre hi ha els volums, no?, com el d'arrel, el de swap i el de home, i aquí veiem l'espai. Si utilitzem la comanda df, doncs veurem ja directament les particions fetes, l'espai que queda lliure per cadascuna d'elles. És a dir, que d'aquesta forma tenim ja la màquina instal·lada i a partir d'aquí doncs, ja podrem continuar fent les activitats. Com sempre us recomano que quan tingueu una màquina instal·lada doncs feu un clon o us feu un snapshot per guardar doncs, que pugueu continuar a partir d'aquí o pugueu restaurar una imatge neta d'Ubuntu sense haver de fer una altra vegada tot el procés d'instal·lació. També dir-vos que no és necessari que s'instal·lin els 3 discos, ja ho he fet per poder veure doncs, com funciona l'LVM en un cas pràctic. Si voleu muntar tot sobre un disc, doncs també us funcionarà sense cap problema. D'acord? Doncs fins aquí aquesta sessió. Moltes gràcies.